Litotúria patrocina l'Orache. Què tal? Bona vesprada. Després de 7 dies consecutius amb precipitacions, algunes d'elles importants de fa uns dies, ahir encara tingueren pluges, però avui pas de núvols no ha deixat cap precipitació. Això sí, potser les temperatures han quedat una miqueta més baixes del que teníem previst. De bon matí hem tingut vents de ponent, vents del sud-oest, que acompanyaven aixòs núvols mitjans i alts, que de matí potser eren més abundants a la costa, de vesprada una miqueta més abundants en zones de l'interior, però núvols mitjans i alts que no han tingut cap conseqüència. Les temperatures màximes d'avui han baixat, especialment en zones de l'interior, on els territoris més alts han quedat per davall dels 10 graus. La resta de zones de l'interior trobem valors entre els 10 i els 14 graus, i ja des del centre cap a la costa temperatures entre els 15, 16, 18 o 19 graus, que hem tingut com a temperatura més alta a Xàbia. A les capitals, les temperatures màximes han quedat entre els 10 graus de Castelló i d'Alacant i els 18 de la ciutat de València. Demà potser tinguem més núvols, no esperem massa canvis en les temperatures, ni en les mínimes ni en les màximes. De bon matí encara vents de lleveig, especialment a la meitat sud de la comunitat. El vent bufarà de xaloc d'origen marítim al litoral de València i també de Castelló. Tindrem presència de núvols sempre més abundants en punts de l'interior i de vesprada, sí. I després sí que esperem algun ruixat, passar una línia de núvols una miqueta més activa en direcció sud-oest, nord-est, portant també vents de lleveig i deixarà ruixats sempre més probables en punts de l'interior, però no descartem que puguin tocar zones del centre i fins i tot de litoral. No obstant, seran pluges de caràcter molt dèbil. Les temperatures, ja ho hem dit, ni les mínimes ni les màximes patiran massa canvis. A la costa, temperatures de 18-19 graus com a molt, a les comarques més centrals entre els 15 i els 10 graus i en punts de l'interior entre els 12 i els 14 graus. Divendres de matí encara poden tindre algun ruixat, ràpidament passaran els núvols, quedarà el cel pràcticament ras a partir de migdia o de mig matí, i aquestes precipitacions de nou seran més probables en punts de l'interior i de caràcter molt dèbil, i el cap de setmana vindrà marcat pel vent de ponent, dissabte fluix, ja farà pujar les temperatures i diumenge reforçarà una miqueta i les temperatures no patiran canvis significatius. Litotúria ha patrocinado l'Orache.